Arròs Montsià patrocina aquest espai. Moment ara de la previsió meteorològica en un dia primaveral. Molt bones, Albert. Hola, què tal, Sílvia? Efectivament, avui ha fet temps agradable, està fent un dia assolellat. Veiem els núvols este matí, poca cosa al damunt de la ribera, de les Mores, però en general en l'ambient assolellat, i també un altre protagonista era la Calinxa, en aquestes imatges de primera hora del matí que ens envia Joel Durà, i on es pot veure esta mala visibilitat a lluny, aquí baix estaria Tortosa, però bé, quasi que no es pot veure el delta, fruit d'aquest ambient anticiclònic que estem tenint, i que fa que tinguéssim esta calitja o també les boires matinals, unes boires que demà continuarien a primeres hores del matí. D'entrada veiem les temperatures de les últimes hores, unes temperatures mínimes que han estat entre 6 i 13 graus, 13 graus als municipis més a prop de la costa o de la costa directament, temperatures suaus per la nit, a l'interior entre 6 i 8 graus. I unes màximes que ja estan al centre del dia, al voltant de 22, 23 graus, 24, fins i tot en alguns punts de les Terres de l'Ebre, una miqueta més frenades a la costa, en el cas de la Ràpita, 17 graus a les 2 i mitja de la tarda. La previsió per demà, com ens diuen, començaríem en núvols baixos i boires, especialment a la línia de costa, tant del Baix Ebre com del Montsià, i també en alguns punts de l'interior del Baix Ebre i del Montsià. A la resta, en general, parlaríem d'ambient assolellat, i amb el pas de les hores també a la costa el sol s'aniria imposant, això sí, sempre en alguns intervals nuvolosos. Les temperatures es mantindrien les mínimes, les màximes pujarien una mica respecte a les d'avui i situarien en uns valors que podrien aplegar als 28 graus, atenció, a Xerta. Per tant, demà, per a la jornada de la volta a Catalunya en el seu pas per les Terres de l'Ebre, en general calor, 26 graus a la Torre de l'Espanyol, 25 a Rasquera, 26 a Camarles o 25 a Freginals, alguns dels valors també més alts al conjunt del territori. I ja a l'abans de previsió, el que s'indica és en principi bonança, cap de setmana estable, però això sí, de cada jornada de diumenge parlaríem de que podrien haver vent, fort vent. De moment encara no hi ha activades alertes, però la previsió és que entre una miqueta de mestralada i que el vent puga aigua algunes festes. I avui ens acabem, Sílvia, en imatges del meandre de Flix en aquesta fotografia bonica, fotografia de Toni Casas. Molt bonica, però diumenge encara queden dies, estem a dijous. Encara queden dies, però crec que del vent no ens lliurarem. És veritat, aquí a les Terres de l'Ebre poques vegades ens lliuren del vent. Albert, moltes gràcies, fins demà. Fins demà.